reverencis, com estan? Avui tenim un convidat molt especial, el millor comunicador, un mag, què dic un mag? Un mag no, un mentalista, i el ben curro, ell és jo, endavant jo, reverenci! Hola, Joan Montse, com estàs? Joan Montse, com estàs? Gràcies per venir al meu programa, estic molt content que siguis aquí, de veres és un plaer. Una pregunta, Joan, un moment, perdona que t'interrompi, ets feliç? Jo sí, tu, Joan Montse, ets feliç, tu? Tu ets feliç, Joan? Aquesta felicitat, digue'm una cosa, tu, sincerament, Un moment, Joan, una pregunta, ets feliç? Sí, som feliç, però, escolta, i tu, tu ets feliç? Jo me demano, si tu i me dius, ets feliç, Joan? Joan Montse, sempre he pensat una cosa, ets molt pesadet, Joan Montse, molt pesadet. I tu ets molt feliç? Però t'he de demanar si ets feliç. I tu ets feliç? No, jo som feliç, tu ets feliç? Jo som feliç? Digue'm la veritat, te vull fer una pregunta molt concreta. Joan Montse, aplaudiments! Joan Montse, Joan Montse! ets feliç o no ets feliç? És sorprenent, això, jo som feliç. Fascinant, impactant i sorprenent. Ets feliç, Joan? Som feliç, tu ets feliç, digues la veritat. feliç. Que si m'agrada. Jo no. Ara no. Sí, perdoni, senyors telespectadors, l'interrupció d'aquest programa. Són coses del directe. Això, fimeu-vos a la malla de la tele, Vinga, va, ara continuem amb el show. Avui he vengut en el meu programa per fer mentalisme, Jo Recordau, també, jo incògnita, també. estem en ruta, Recordau. Bé, jo, comença. En gira, estem en gira. I tu has vengut en el meu programa i jo ara faré un efecte molt interessant amb Montse. Comencem, qualsevol dels dos. Tanca els ulls. ¡Hombre! ¡Tú, Joan Montse! ¿Pero qué pasa? Hombre, mira, hacía que no veía doble, por lo menos, no sé, así, pensándolo mucho, como 2 horas. Más o menos. Escolta, potser veure doble està de moda. No, sí, son de verdad, Sí. Està de moda veure doble, tothom ara vol veure doble, amb això Ah, del sí? 3D i tot això ja sap com està per baix. És igual. Mira, te faré un efecte de mentalisme molt guapo, si me lo miran. Bueno, Joan, escúchame una cosa. Que yo he pensado en un nuevo programa para la televisión. Ya. Que se puede llamar, no sé, a ver, Tetas Balears. Mira. Y va como... Una teta a mallorquí és una niñera en castellà. O sigui, va de tetes, de dones, suposo. No, yo te hablo de tías en tetas, Y va como de tetas y de Baleares. ¿Que lo quieres presentar o qué? No, mira, fem un joc de Montse, tu Balears. Tanca els ulls. Estic hipnotitzat, ara mateix. Efecte, potser. Joan Montse, com anem? Vol refalat. Has de prendre don de gente d'aquest home. El don de gente de Montse, vingui refalat. Hola, tio Toni, com estem? Hola, Rafael, encantat de conèixer-te personalment. Joan Montse... Ni en el mejor de mis sueños m'hauria imaginat conèixer-te. No mos podem comprar, Norbera, veritat. No, és que a més ni la cartera ni el teu talent esportiu. Escolta, vine, acosta't aquí. No, Montse, m'escolta una cosa. Quan te tornes a veure damunt els escenaris? Quan vulgueu, cada cap de setmana estic a un teatre de les Illes Balears, però ara mateix, tio Toni... incògnita, estem en ruta, per favor, Joan Montse, vinga, anem a fer el truc. Engira. Dorm un moment. Aló, Jau, ja s'ha acabat el programa. Aneu acomiadant, Joan Montse, vinga, va. Margalida, benvinguda, no? A Montse, tu, Balears, jo ja no... Escolta, vol que te faci una cosa de mentalisme, Margalida? Però no, un moment, el truc ja tindria que estar fet, o sigui que no sabeu que els temps, les hores, la tele, no ho sabeu, mireu, és molt fàcil, això ja ho resumeixen de seguida. Ja. Arriba aquest home tan pinxo, intenta fer desaparèixer qualsevol asenada, tu toca per casa seva i deuen ser de tots, amén. Esperar els senedes, fins aquí, Montse, tu Balears, Jo. Recordau, incògnita, estem en gira, Veniu a veure'm, veniu a veure'm. Jo, escolta, què hem de fer? Me vens a veure incògnita, d'acord? No, m'heu de venir a veure a mi, en tot No, me cas. vens a veure a mi. No, perdona. Joan, A mi. Basta, No, me vens a veure a mi, no. M'heu de veure a mi. Posa'm aquí, posi. Ets feliç? Molt bé, ets feliç? Ets feliç?